Nacho, vivo en San Cugat, voy al colegio Viaró. Rodríguez y Adufresne. ¿Cómo te ha ido el cross? Voy a correr ahora. Muy bien. Bueno, dentro de mucho rato voy a correr el cross. Muy bien. Ahora, tu amigo. Vale. Hola, hola, me llamo Pedro Rodríguez Villafresne, soy su hermano, vivo en San Cugat y voy como era al colegio Villaro. Yo ya he corrido, no sé cómo he quedado, pero bueno, espero haber quedado bien. Hola, soy Santiago Fumero del colegio Villaro. Me lo he pasado muy bien en el cross, espero haber quedado de primero. Yo soy del colegio Ferran y Clua, me ha ido muy bien y me ha gustado mucho. Hola, soy Nacho, vine del colegio Villaro. Me lo he pasado bien y he quedado el número 100. Hola, em dic Guillem i m'agradaria quedar primer i estic a l'Escola Catalunya. Hola, em dic Emma Puigmartí, soc de l'Escola Zepi d'en Xandri i he quedat 27ena del cross de Sant Cugat. I ara parla ella. Hola, em dic Joana Maquell, soc de l'Escola Seip. Soc de l'Escola Seip d'en Xandri i he quedat número 52. Jo esperava quedar 27, però a casa aquesta. Adéu! Ara, me dic Rafaelina i soc del Seip d'en Xandri i està a punt de comar. Me ha gustado mucho el cross. Es la cosa que más me ha gustado. A mí me gusta también y venga. Es muy chulo probarlo. Que me lo he pasado muy bien y ha sido muy chulo. Va a ser un cansancio muy grande, pero una gran recompensa. Hola, em dic Joan Isern, soc del Seip d'en Xandri i m'ha agradat molt aquest cross i he disfrutat molt, però m'he cansat molt. M'ho he passat molt bé. Em dic Sandra, soc de l'Escola Sant Feliu de Cabrera de Mar i he disfrutat molt en aquesta cursa. Em dic Judit Sunyer i vaig a l'Escola Catalunya. Em dic Andrea de Requesens i vaig a l'Escola Àgora. Em dic Mònica Sunyer i vaig al CEI Catalunya. Què? El cross ens ha semblat molt bé i molt xulo. El cross ha sigut molt divertit i ens hem passat molt bé. Hola, som el Jan i el Juan del Catalunya. Ja està. Què dic més? Ara que parli ell. Com li ha anat el cross? El cross m'ha semblat molt divertit i m'ho he passat molt bé. Jo a l'entrada m'he caigut perquè m'han empujat i, bueno, i després hem anat junts. Jo m'he esquivat tots els que s'han caigut. Llega el Felipe. I jo el... Va, vinga. Ei, vinga, que et taca. Hugo. ¡Jofe! Me llamo Hugo. Y yo me llamo Albert. Esto es muy chulo. Muy chulo, muy. Ha sido el cross más chulo que he tenido. Ya mucho más que este. No, yo más. Ya está. Nada más he quedado de 37. Hola, em dic Clàudia. I jo Thaís. I hem fet el cross avui. Jo he tingut un problema amb el xip i només sé que he quedat de la 21 a la 25 i ella ha quedat... Aquest és el meu primer any i he quedat 270, però està molt bé. Per mi està bé. Soc de l'Avenç i és el primer cop que corro i m'ho he passat molt bé. I em dic Guillem Arcas i a la sortida he anat bé, he anat de la primera fila, però després m'he retreçat una mica i al final he quedat 110 i m'ho he passat molt bé. Em dic Diego, tinc
7 anys i jo sempre faig el cross i avui he quedat 160 i tinc un truc que és molt bo, sempre posar-se als costats perquè hi ha menys gent i després pots anar avançant. Però jo he sortit molt bé, però després m'he anat frenant i és com he quedat 160. Em dic Andrea, vinc de la Vall. M'ha agradat molt el cross, però ha sigut una mica difícil perquè hi havia massa gent i pues m'ha agradat molt. Sí. Aquí. Em dic Laura, vinc de la Vall. El cross ha sigut una mica difícil i molt xulo. M'he cansat una mica. Em dic Xavi, tinc 8 anys i m'agrada córrer. Hola, em dic Dario Estirarol. Hola, em dic Roger Sunyer. Hola, em dic Nil Rodés. I aquest cross l'hem trobat molt divertit i no s'ha fet molt pesat perquè no era massa llarg. El mateix. El mateix. Hola, em dic Marc, l'Omba Villanueva. I aquest és el Iñaki. Rosés. Julve. I aquesta cross ha sigut molt divertida per mi i no molt llarga. I el pròxim any m'agradaria tornar a vindre. No, jo no vivo ara.